Avui a la contraportada ens acompanya Álvaro Benejam, portador del Partit Popular a Sant Cugat, i amb ell analitzem l'actualitat política tan catalana com Sant Cugatenca. Benvingut, Álvaro. Gràcies, bon dia. Primer de tot, com esteu vivint vosaltres la situació política d'aquest últim mes? Doncs amb molt neguit, no? Perquè, clar, jo crec que a ningú li agrada estar amb aquesta incertesa permanent de no saber què és el que passarà en els pròxims dies, no? I estem amb aquesta forma de passar els dies des de fa més d'un mes, ja ben bé des de finals de l'agost, no? Llavors, clar, és un neguit permanent i jo crec que la gent ja està una mica cansada d'aquesta incertesa de què passarà els pròxims dies i vol una mica de calma ja. De moment, en l'ambient polític, em refereixo. De moment el que sí que sabem és que el 21 de desembre hi ha eleccions, unes eleccions convocades per Mariano Rajoy, i que en partits fins i tot sobiranistes de moment han dit que sí que participaran. Vosaltres, des del Partit Popular Sant Cugat, com afronteu unes eleccions autonòmiques? Doncs mira, per mi aquestes eleccions el que significaran és un destensionament, perquè hi ha d'aquesta tensió social que hi ha i política, i jo crec que això destensionarà una mica la societat. Tothom podrà votar, i aquesta vegada sí, amb unes eleccions legalment convocades i democràtiques, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, positiu, perquè crec que serà un abans i un després d'aquestes eleccions. I a més, crec que és una bona decisió haver-les posat al desembre, o sigui, abans de final d'any, doncs per això que deia, per destensionar una mica l'ambient polític. Unes eleccions que cauran en dijous, eh? Sí, també com dia laborable, bueno, en fi, doncs tindrem d'adaptar-nos, no, per poder anar a votar, però sí, sí, és que també per terminis, doncs ja passat el 21 de desembre, doncs és difícil fer-les a final d'any, i és millor fer-les ara, o sigui, en aquest moment, i no passat l'any, perquè quan més s'esperi, doncs jo crec que pitjor per les institucions catalanes, que el que volem és que es retorni la normalitat, no?, democràtica i institucional. El diumenge sí que es va viure una manifestació unionista a tot el que és al centre, sí, de Barcelona, a Passeig de Gràcia, hem vist que vas estar, sí, tu mateix. Com la vas viure? Bueno, doncs com un dia festiu, com un dia amb família, amb amics, amb persones amb les quals comparteixes un sentiment, no? Jo crec que és igual com la viuen les persones que es manifesten en manifestacions que són de caire independentista, no? No em refereixo al dia 11 de setembre, perquè a mi també m'agrada celebrar-lo, perquè jo també soc català, i llavors doncs, el que no comparteixo és la forma de celebrar-lo com es fa els últims anys, no? Però sí que era una celebració reivindicativa també, en el sentit de que hi ha moltes persones, de fer veure que hi ha moltes persones a Catalunya que ens sentim catalans i espanyols, o espanyols i catalans, i que no fem una distinció de bons catalans i dolents catalans per lo català que se senti un, no? I aquest sentiment el comparteix molta gent a Catalunya, i com a aquesta gent moltes vegades no se l'ha tingut en compte, doncs jo crec que hi ha un sentiment de greuge, i la gent està sortint al carrer per demostrar que té aquest sentiment, i que són molts, no? A la retina tots tenim una imatge que va sortir molts mitjans de comunicació, que és aquest selfie, no?, que es va fer García Albiol, Iceta, sí, sí, Arrimada, Rivera... Jo vull extrapolar una mica amb Sant Cugat, perquè com estan les relacions amb, per exemple, amb Ciutadans i el Partit Socialista? Des del punt de vista personal, jo amb tots els portaveus i la resta de regidors tinc molt bona relació, no ens amaguem de les discussions que tenim al ple i fora del ple també, a les comissions informatives, quan discutim temes, però jo crec que tots intentem portar una relació més o menys bona i propera per poder precisament treballar per la ciutadania, no? Jo crec que aquí a Sant Cugat això és una tònica, amb alguna excepció d'algun regidor o regidora que no està per la labor, no? I en definitiva això al final el que acaba és perjudicant el ciutadà, perquè si no hi ha una bona comunicació, doncs això perjudica, no? Però des del punt de vista polític, doncs les posicions estan molt confrontades, no? Per dir-ho d'alguna forma, perquè hi ha tot aquest problema d'independència. Per nosaltres és un problema, per nosaltres la pressió que ha afegit a l'ambient polític al determinar una data per fer un referèndum que des del punt de vista nostre no era legal, i el que diu la llei és que no era legal, la llei espanyola, evidentment, però és que nosaltres estem dintre d'aquest marc constitucional de llei espanyola i no ens hem sortit d'allà, perquè és que no creiem que sigui ni convenient ni recomanable, ni des del punt de vista històric tampoc real, no?
Llavors, doncs, mira, la relació política és de confrontació. Nosaltres sempre fem política aquí a Sant Cugat des d'un punt de vista constructiu, sempre intentem ser constructius en les nostres propostes i en la nostra forma de fer política, però hi ha partits que no, que a nosaltres ens donen o no ens tenen en compte, les nostres propostes són rebutjades només per ser del Partit Popular i aquesta és la seva manera de fer política. Quan Partit Socialista i Ciutadans, concretament, bé, bueno, la relació és tan bona com qualsevol altre partit. T'imagines fent campanya electoral junts? Perquè sí que s'ha especulat en una llista conjunta. T'imagines? Us imagineu municipalment fent aquesta campanya electoral per les autonòmiques? Home, tenint en compte que la qüestió està molt polaritzada entre independència i no independència, no seria descartable. No vol dir que això és el que vulgui jo, personalment, però no seria descartable fer un bloc constitucionalista. Ara mateix se m'escapa si a efectes electorals seria millor o pitjor, però bueno, és veritat que hi ha un bloc constitucionalista i un bloc que no ho és, i el bloc que no és constitucionalista, que és independentista, ja va fer una espècie de candidatura conjunta entre Junts pel Sí, o sigui, entre Convergència i Esquerra, amb la CUP allà una mica doncs, de recolzament, no? I ara no seria descartable que es fes per l'altre costat, però ja ho veurem. Durant aquests dies també s'ha demanat que Mercè Conesa expulsi el Partit Socialista d'aquest pacte de govern entre PDeCAT, Demòcrates i Partit Socialista. Vosaltres, quina és la vostra opinió respecte a aquesta petició? Doncs el que passa és que se'ns fa estrany que hi hagi un partit com el PSC que recolzi a un partit com el PDeCAT, abans Convergència, que és quan es va presentar les eleccions era Convergència, que té com a finalitat la independència de Catalunya. I a més, aplica aquesta directriu que té com a partit al dia a dia de Sant Cugat, perquè fa coses aquí que entenem nosaltres que se surten fora de l'àmbit o de les possibilitats de gestió, de les facultats de gestió que té un alcalde o una alcaldessa com és a Sant Cugat, no? Un equip de govern. En aquest cas, per exemple, han tret les banderes de la façana de l'Ajuntament, expressament durant tota aquesta etapa, des del 21 de setembre fins avui, que encara no les han posat, paguen una quota a l'Associació de Municipis per la Independència, quan des del meu punt de vista no seria legal finançar una entitat, encara que sigui entitat i no partit polític, però que fa política. Un regidor socialista que està allà recolzant aquest govern. Doncs nosaltres no creiem que això sigui una bona manera d'actuar al mantenir aquest govern que continua fent aquestes accions de caire independentista a la nostra ciutat. Ara bé, per nosaltres sempre ha sigut millor que el PDeCAT governés amb el PSC que no amb Esquerra, perquè amb Esquerra encara era més, no? Encara era pitjor. Esquerra tenia segrestada l'activitat de govern de Sant Cugat, perquè exigia molt l'equip de govern i fins al punt de tenir-lo sequestrat, no? I nosaltres creiem que això era pitjor encara que un govern amb el PSC. Però clar, el regidor del PSC també ha de saber que no és normal, o hauria d'exigir que l'Ajuntament no fes determinades coses excedint les seves funcions, no? Per tant, entenc que vosaltres no demaneu que expulsi el Partit Socialista, però demaneu que el Partit Socialista es posicioni més respecte a certs temes. Sí, el que seria dient és demanar al Partit Socialista que exigís al PDeCAT, a l'equip de govern del PDeCAT, determinades accions per tornar l'Ajuntament a la normalitat democràtica i que no s'excedeixin les seves funcions tirant cap a la independència. La petició la va fer Esquerra i la CUP, va ser arran d'aquesta aplicació del 155, d'aquest vot favorable per al del PSOE perquè es fes. Parlant del 155, aquest article pot afectar en el ple i també com funciona l'Ajuntament? Jo crec que no, perquè crec que l'única forma com podria afectar Sant Cugat és en la relació que té l'Ajuntament amb les diferents conselleries, no? De relació institucional normal i habitual que ha de tenir un ajuntament amb la Conselleria de Territori, per exemple, o la Conselleria d'Educació, que la té i és molt habitual i flueix en el dia a dia, no?
amb això sí que podria tenir alguna afectació, perquè clar, ara no hi ha consellers, estan cessats i per tant això pot afectar d'alguna forma, però tampoc ho crec, perquè si no està el conseller al davant, està la persona, la següent persona que està en l'escalafó de jeràrquic de les conselleries, i per tant jo crec que això es pot anar apaivagant i sense problemes. L'article 155 crec que per això sí que estarà present en alguns plens dels pròxims mesos. Això segur, no, Álvaro? Això segur. Això segur, el sentirem molt. En l'últim ple municipal de l'octubre es va fer aquesta aprovació inicial dels pressupostos municipals. Vosaltres, quina és la vostra posició i quin serà el vostre vot al desembre, quan es faci aquesta aprovació definitiva? El nostre vot serà contrari, perquè nosaltres no podem votar a favor d'un pressupost que conté, per exemple, com deia abans, una partida de en realitat està posada com quota d'associació de l'Ajuntament a l'Associació de Municipis per la Independència, no? A l'AMI. Clar, per nosaltres això és un punt negre en aquest pressupost. I és un pressupost en general que té més de 130 milions d'euros d'import, i per tant hi ha moltíssimes coses, no? Aquest és un punt negre i és molt petit comparat amb tota la resta, no? Però és una cosa que per nosaltres és molt indicativa i que no tindria de ser, i que a més creiem que no és legal fins i tot, però no podem votar a favor d'aquesta qüestió. També hi ha altres qüestions amb les quals no estem d'acord. Nosaltres ja des de fa molt de temps reivindiquem que la distribució de partides o de grans partides com l'assistència social hauria d'estar més dotada, i ja ho reclamàvem molt en l'etapa de la més crua de la crisi, no? A l'any 2012, 2013, 2014, que creiem que estava poc dotada aquesta partida i que estaven massa dotades altres partides com la de cultura, esports i altres, no? Que si bé també són necessàries, també són recomanables, però feia més falta en aquelles partides d'assistència social en general, llars d'avis, persones refugiades, persones amb persones discapacitades a càrrec. Creiem que s'havia d'haver sigut una mica més sensible a totes aquestes qüestions. Fareu al·legacions per això? Sí, les estem preparant. Parlaves abans de les banderes. També va ser protagonista en el ple d'octubre. Vosaltres sí que heu anunciat que prendreu accions legals si no es tornen a posar les banderes. Sí, és que clar, és que el que no entenem és perquè en un municipi nosaltres som persones que entenem les coses, és a dir, si hi ha un costum, respectem les costums, i si hi ha una norma encara la respectem més, no? O creiem que s'ha de respectar més, no? I en aquest cas hi ha una norma que diu que hi ha unes banderes que han d'estar a la façana de l'Ajuntament, i per tant nosaltres volem que es respecti. L'alcaldessa, en aquest cas, perquè creiem que és una decisió d'alcaldia, ha decidit treure-les des del dia 21 de setembre per portar-les a la bugaderia. Fins i tot al ple, quan algú li va preguntar sobre aquest tema, va ensenyar l'albarada de l'entrega a la bugaderia i tal. Bueno, portem des del 22 de setembre i són quatre banderes, no? No crec que sigui tan difícil rentar quatre banderes per trigar tant de temps en reposar-les, no? I per tant, per nosaltres és una presa de pèl, i el que no vol és posar-les, ja està. Però és que el greu és que ha tret la bandera europea, la bandera espanyola, la bandera de Sant Cugat i la bandera de Catalunya. Les ha tret totes, inclús la de Sant Cugat, és que no acabo d'entendre aquesta... I el que passa és que és una excusa per treure-les totes, no? No, estan totes a la bugaderia. Bueno, sí, clar, però això és una presa de pèl al ciutadà. No és a nosaltres com a partit, sinó és el ciutadà que se sent representat per aquelles banderes. Li doneu un marge de temps a l'alcaldessa abans de prendre accions legals? Sí, fins avui a les 12. Fins avui a les 12, sí, eh? Sí. Álvaro, ja per acabar aquesta entrevista, com saps, se'ns acaba el temps, però sí que m'agradaria preguntar-te sobre aquesta inauguració de la seu del Partit Popular a Sant Cugat, també aquesta visita del Biol, amb tota gent que va venir, el Biol mateix va dir que era un escratxe, no? Com ho vas viure, tu? Amb molta pena. Molta pena, perquè em sap molt de greu que un dia que per nosaltres és de celebració com a partit, com a secció local del Partit Popular de Catalunya, perquè inaugurem una nova seu, no? Amb totes les dificultats que això comporta, no? De trasllat d'una seu d'un partit polític, doncs amb molta pena, perquè clar, no entenem com 200 o 300 persones poden venir allà
a fer un escratxe a un acte que és normal i corrent, que no és quasi ni reivindicatiu de res, sinó que és la inauguració d'una nova seu d'un partit polític. Està clar que ara mateix la qüestió està molt, molt tensa políticament, però també coneixem a les entitats o col·lectius, perquè no es poden dir ni entitats, que és com és el Comitè de Defensa de la República, que és qui va convocar aquest escratxe a la nostra seu. Bé, jo crec que és una actitud al final infantil, perquè cridaven de tot i a més cridaven coses que per mi són tonteries, que no tenen res a veure amb el que passa a la realitat. I per tant jo el que faig avui és criticar-los amb ells, perquè no crec que això s'hagi de fer així, ni per un costat ni per un altre. Però bueno, en fi, al final jo crec que la majoria de la gent que estava allà era gent que s'anava a queixar, amb raó o sense, però hi havia uns quants elements que portaven el to una mica ja passat de rosca, no? en els insults, en les qualificacions, en les desqualificacions, i clar, això doncs fa, al final fa pena, perquè no crec que es tingués de produir a la nostra ciutat, això. Per tant, sí que esperava una concentració de gent, es podia esperar, no? Bueno, esperàvem perquè ja l'havien convocat per xarxes socials i per tant estàvem avisats de que es produiria. He d'agrair públicament als Mossos d'Esquadra la seva protecció, no? El dispositiu que van desplegar, perquè va ser molt eficient i ens va protegir, va fer un cordó amb una distància prudencial a la nostra seu, i això va evitar que ens rebentessin l'acte i que inclús que poguessin entrar a la nostra seu, no? Perquè, com dic, algunes persones, la majoria no, però algunes persones sí que ho haguessin fet perquè se'ls veia venir, no? I la policia ho va evitar, inclús doncs va protegir el nostre president, el Xavier García Albiol, per anar fins al cotxe, que també era bastant difícil. I doncs des d'aquí els hi agraeixo. Ja vaig anar un dia el dia següent, el dilluns següent, a agrair-li a la comissaria al cap dels Mossos, però ho torno d'aquí públicament. Doncs Albert, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies per venir a la contraportada. Segurament els propers mesos ja anirem parlant més d'aquestes eleccions, perquè, sí. Albert, tu estaries a les llistes? No ho sé. No ho saps. No ens ho pots avançar, no? No, si el partit compta amb mi, perfecte. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies. Fins la propera.